Som ja al temps de descompte per fer els regals de Nadal als més estimats. Aquí, a la Galeria d'Art de Palma, Art Mallorca, han organitzat per primera vegada, descobrint en fa 7 anys, una exposició especial de Nadal. Jo crec que és una opció estupenda perquè l'art dona prestigi en qui el rep i categoria en qui fa regal. Hi ha peces assequibles com calendaris originals, però també exquisides escultures i pintures de major valor. Són molt assequibles, o sigui, jo el que he intentat també dir-li, obres bones però que siguin assequibles. O sigui, tenim obres de 200 euros i són obres boníssimes. Pintura urbana, hi ha pintura molt modernista i bueno, hi ha després una lota en Laura que ens fa un calendari que també pues, són molt assequibles, llavors venem els originals. Fins al proper 11 de gener podeu visitar aquesta exposició col·lectiva de fins a 6 artistes nacionals, internacionals, però també de les illes.